Quan arriba el mes de setembre, una de les festes destacades que tanca l'estiu és la Festa de la Verema, que enguany celebra l'edició número 38. Es celebrarà a Cubelles els dies 5 i 6 de setembre i per parlar d'aquest tema nosaltres ens acompanya el regidor de Turisme, Narcís Pineda. Benvingut, Narcís. Hola, molt bon dia. Bé, comencem pel principi, no? Què representa aquesta festa per Cubelles, que ja ha superat més de 30 anys, 38 ja, encara ja d'aquí 2 anys la número 40, per tant, com ha anat evolucionant i com es planteja enguany? Formats similars, alguna novetat? Endavant, doncs. Bé, aquesta festa, per trencar una miqueta així el gel, no? Aquesta festa hem de recordar que és una festa que ja compleix aquestes 38 edicions que has dit tu. És una festa que en principi els seus orígens van ser molt relacionats amb la Verema en si, perquè no hem d'oblidar que Cubelles era un poble que tenia molta, a l'estiu tenia molta, hi havia els préssecs, melons, i al final acabes l'estiu amb la Verema, no? I va sortir la festa també com un final d'estiu, quan aquí a Cubelles encara es parlava dels estiuejants, els berenejants, que n'hi dèiem aquí, no? Els berenejants i la gent de Cubelles, no? I molta gent venia a passar, hi havia segones residències, Cubelles era un poble més petit, i va sortir aquesta festa com a final d'estiu, no? Abans a Cubelles només hi havia la festa major. La festa major acabava ja el 15, 16, 17 d'agost, i a partir d'aquí hi havia 2 setmanes que la gent ja anava acabant, no? aquest estiu, no? I aquí es va poder encabir aquesta festa a primer cap de setmana del mes de setembre, on celebrant que ja les collites de raïms arribaven a la seva fi, alguns a vegades més tardanes o algunes vegades més a principis, però en principi arribava cap allà a la seva fi, hi havia aquesta trepitjada i es va posar aquesta festa. Però era una festa barrejada entre tot, no? Entre l'homenatge a la pagesia, al raïm, al vi, a tot l'estiu, al treball de les vinyes a Cubelles, a la gent que venia de fora, que recordem que a Cubelles abans, aquests principis de setembre, venien molts treballadors a fer la Verema a Cubelles, gent de València, de Múrcia, que anant camí o marxant camí a França, passaven per aquí, els pobles d'aquí la costa, i es quedaven aquí, feien la setmana de la Verema, en diferents pagesos d'aquí, no? I a part això, això juntava amb la gent que venia aquí a fer la segona residència, a estiuejar, i aquesta festa ho sumava tot. Era un retrobament, un final, un dir-te adeu, i quan acabava la Verema ja començava l'escola i començava, teòricament, no? Avui en dia ja no és així, però començava una miqueta aquell hivern més dur, no? Ja, i s'acabaven les festes i això, no? Avui en dia és diferent, hi ha activitats quasi bé tot l'any, a l'hivern ja no és el que era, és un hivern molt més fluix, i per això es poden fer diferents activitats més, no? Però aquesta és una miqueta, en síntesi general, el que sempre jo també intento, no? A la presentació d'aquesta festa, explicar una mica, no? Que és aquesta cultura que n'hi diem Festa de la Verema, que suposo que en properes edicions haurà de moure una miqueta aquest nom, no? Posar-hi Festa de la Verema i altres activitats que puguin ser, perquè desgraciadament el tema de la Verema ja aquí a Cubelles, veremadors i gent que treballi aquest tema directament en queden molt poquets. La pagesia, diguem, no és la que era des del seu inici, no? Fa 38 anys. Parlem una mica de la programació, no? Diguem, aquest any arriba una nova edició, ja fa uns anys que porteu diferents grups musicals i enguany tenim un cap de cartell força potent, no? Com és vos. Sí, a veure, normalment aquesta festa sempre ha estat una festa amb tres vessants molt, com si diguéssim, molt homogènies, no? Molt generals, no? Una vessant que és la vessant culinària, que és que tothom pugui anar allà a passar una molt bona tarda vespre, que et puguis estar allà 8 hores si vols seguides, no? Fent pica-pica, picant, ja en tenim de tot, tenim frankfurts, tenim pizzas, tenim bocates, tenim carn, tenim de tot. I després una altra segona vessant, que és la vessant del vi i el cava, també em sembla que hi ha algun refresc i una mica d'aigua, però la vessant del vi i el cava, que és tots aquests estants i tots aquests productors i tota aquesta gent que ens ve
durant aquesta festa a posar el seu estanc i serveix el vi i el cava per poder fer doncs, l'homenatge a la festa de la Verema, i després tot això, mentrestant, doncs, vas buscant una miqueta de activitat musical, no? Que és això que deies tu en aquests grups. Aquest any doncs, bueno, hi ha hagut uns altres anys que s'ha portat algun altre grup, i aquest any doncs, ja feia 2 o 3 anys que no portàvem un grup una miqueta més potent, i vam tenir la possibilitat l'any passat de parlar, jo particularment amb el cantant que va venir aquí a Cubelles i va estar acompanyant-nos a la festa sense ell ser protagonista, i li vaig dir, home, l'any que ve hauríeu de veure si poguéssim ajustar-nos i veure si poguéssim fer, doncs que poguéssiu venir a tocar Cubelles, i al final, doncs mira, aquest any hem sortit amb això, no? Bueno, normalment venen grups que són de per aquí, que són grups que tenen una miqueta de caché, una miqueta més alt, i grups que fan versions, i aquest any doncs, hem fet això, no? Hem agafat els Buhos el divendres amb la primera sessió, un altre grup que es diu Ready to Rock, que tocarà més temes relacionats amb el rock i tot això, a la segona part. Després, el dissabte, doncs, uns tributs, un grup de tributs, i després, per acabar el dissabte, també un grup que ha hagut gent que m'ha parat i diu, ostres, porteu els Brou, no? Els Brou. Clar, jo tampoc els coneixo molt, però es veu que també són un grup que són bastant coneguts o així. Bé, ja t'ho dic, és un complement a les altres dues coses, no? Fem les 3 coses. I amb tot i amb això, doncs, hi ha diferents tallers, diferents activitats petites per amenitzar aquest dissabte des de les 7 de la tarda que inaugurem fins al divendres a les 7 de la tarda que inaugurem fins al dissabte a les 4 del matí o a les 3 del matí, que es preveu ja doncs, el tancament, no? D'aquesta festa de la Verema. Per tant, tindrem la part musical, tindrem també tots aquests estants d'elles de degustació i de vi. Aquest any sembla que hi ha hagut més interès per part també del vi, és a dir, la plaça queda justa, no? Cada any. No sé si això fa limitar una mica que potser puguin venir més. Sí, no, això limita molt, perquè, clar, arriba un punt que tu a la plaça hi pots encabir per motius de seguretat, per motius d'aforament, per motius de lo que sigui, pots encabir doncs, uns comerços i uns locals doncs, que tenen que tenir el seu espai, no? Llavors, clar, aquest any s'ha ajustat una miqueta amb el tema del vi i el cava, i hem pogut encabir una varietat una miqueta maca, no? Clar, quin és el problema de tot això? El problema és el de sempre, no? Que tu, o sigui, per exemple, que vosaltres això cada any i ho veieu, no? Quan vas a buscar una copa de vi o una copa de cava, segurament no hi vas a les 3 de la tarda, no? Hi vas a les 8, a les 9, o quan et compres o et vas a buscar una pizza, clar, quan arribes a tots els restaurants, els estants de menjar, arribes allà i has de fer moltes cues. Per què? Perquè tothom hi vol anar a les 8 o a les 9, que és l'hora de sopar. Clar, això és el problema que tenim. I en els caves, en els caves hem mirat que hi pugui haver també una miqueta més de fluïdesa, no? De dir, en tenim molts, tenim moltes botigues, tenim molts que donaran caves. A més, si t'hi fixes bé, o sigui, està una miqueta enfocat a tot el tema de que tu puguis fer, entre cometes, tampoc ara estem aquí, un menú degustació, no? Si t'hi fixes bé, tenim això que et deia abans, no? Tenim aquest que farà braces, peto i tapes, un altre que farà frankfurts, un altre que farà pizzas. Això seria un primer plat, i després tens el vi i el cava per beure, i després hem buscat un mercat de pagès, que tenim un forn, que tenim embotits, que tenim també dolços i finalment creps i gofres, no? Potser només aquí, per fer una miqueta de broma, no? Només ens falta el cafè, no? I així doncs, pots anar a la plaça i pots dir, ostres, doncs mira, me'n vaig a menjar-me una pizza amb una copa de cava o amb una copa de vi, i després faig una gofra, o després faig un tros de coca, o... Saps? Vull dir, i també buscar una miqueta que és el final d'estiu, que ja sabem que no tindrem potser molta gent de fora, no? I busquem una miqueta
aquest públic o aquesta gent de famílies de casa nostra, de Cubelles, que podran passar doncs, amb els seus amics o amb els seus fills o amb tothom doncs, aquest cap de setmana final d'estiu, i a partir d'aquí doncs, a començar el col·le i endavant les atxes, no? Expliquem una mica el funcionament, perquè... Espera, i després el que també et volia comentar, que ens quedava en aquesta plana, que no em voldria oblidar també, és aquests artesans covellencs, no? Que cada any, encara que nosaltres estem amb la barema, agricultura, tot el tema d'aquest, doncs tenim diferents activitats, no? Cada any tenim el Virgi i el Paco, el Raulet, que cada any doncs, ens fan aquesta demostració d'escultures, un al ferro i l'altre a la fusta, no? I aquest any, doncs, dintre d'aquests, també s'hem pogut encabir, se'ns ha ajustat el José Martínez, que mirar de marcar doncs, la copa de cava amb el teu nom i, bueno, és una miqueta doncs, el conjunt d'anar cobrint una miqueta tots els espais de bones maneres, no? Ja està. El funcionament, no? Cada any teniu una copa commemorativa de la festa. S'ha de comprar la copa, quin preu té, és a dir, quin és el funcionament després a l'hora de degustar, més que res per recordar-ho la gent que potser doncs, és la primera vegada que van a la festa de Verema. Sí, la copa commemorativa és ben serigrafiada com cada any i té un cost de 2 euros, i després posarem aquest servei de bar perquè hi va haver un moment a la Verema que es va fer un canvi substancial perquè molta gent volia cervesa, i vam dir, home, si fem la festa de la Verema i anem al vi i al cava, doncs anem al vi i al cava. I sí que és veritat que també va sorgir aquesta problemàtica de dir, ostres, és que hi ha famílies que venen amb nens i clar, com ho podem d'allò? Ens vam habilitar un servei de bar on hi havia aigües, sucs i refrescos, no? També. Però bueno, el cost de la copa serà de 2 euros i, bueno, el de sempre, es comprarà la copa i després cadascú anirà al vi, que li omplin, allà pagarà i aquí pau i després glòria, no? I ja està. A part d'això, bueno, tenim també l'ofici, hi haurà la guingueta de turisme, on hi haurà aquestes plaques de cava que cada any, que tenim la commemorativa, no? I, bueno, bé, ja està. Aquest any la placa dedicada als capgrossos. Sí, que fan els 70 anys i, bueno, i aquest any tindrem aquesta placa commemorativa de cava amb els 70 anys dels capgrossos, que al final no poden venir, desgraciadament, i segurament ens vindrà doncs, els balls de panderos, farem a la presentació, que sempre ens acompanya alguna colla, juntament amb els castellers del Foix, que cada any ens acompanyen i que sempre estan a qualsevol festa i a qualsevol lloc que se'ls demana, i ens vindran a acompanyar també fent la passejada des de l'Ajuntament fins a tallar la cinta. Que és el moment de la inauguració, no? Que la gent també ho espera, no? Cada any. Sí, és el moment d'arribar a la plaça i fer l'acte més protocolari, no? Intentem que sigui ja el més curt possible, però sempre normal, no? Són coses que fas en directe i sempre et surten coses que sempre t'endarrereixen més o t'atrasen més, però això ja ho sabem. Parlem de la part més tradicional, no? Que és el mateix dia de la inauguració divendres, pàmpol de plata, trepitjar de raïm, bé, aquest raïm que més es trepitja, que és de Cubelles, no? Explica'ns una mica també aquesta part de tradició. Això és el de sempre, cada vegada costa més, també, trobar que et puguin portar el raïm i el de sempre, posem allà sobre l'escenari doncs la trepitjada, i aquest any també ha sigut una miqueta curiós perquè normalment cada any ens costa trobar, alguna vegada ens costa una mica més trobar nens que vulguin fer la trepitjada. Aquest any va ser publicar-ho i, escolta'm, en un moment es van presentar ja i teníem cobert, vam tenir que posar places exhaurides també pel tema dels nens, dels trepitjadors. Vull dir que, i com cada any tenim el Carles i el Josep, el Cuscó, que també estaran allà i que des de fa molts anys que col·laboren i estan en el tema de la trepitjada. I bé, molt tradicional. Jo crec que és difícil fer canvis en una festa tan tradicional i tan marcada, no? A vegades dius, home, aquesta festa hauríem de fer canvis, sí, però és que és molta tradició això, no? És a dir, podries fer alguna cosa diferent, però el trepitjar el raïm, això és intocable, perquè per això és la festa de la Verema, no? I clar, tot l'altre són coses que pots anar amenitzant, com dic al costat, visites guiades a cellers, fer algun tallers
de que farem individual, de barema, que relacionat amb el vi, relacionat amb el cava, el que sigui, bueno, això sí, ja ho sabem que poden canviar, no? Però l'altre és molt tradicional, sí, és molt tradicional el que fem, sí. I els homenatges, el moment dels homenatges que seran sorpreses, no? Però el Pàmpol de Plata es manté aquest homenatge a la pagesia o gent relacionada. Sí, relacionat amb, sí, relacionat amb. Estem buscant sempre i ens costa molt. La veritat és que hem de buscar molt per trobar qui li podríem donar o qui pot ser mereixedor d'això, no? Del Pàmpol. Però bueno, cada any anem trobant i amb això sí que li voldria donar doncs, un toc diferent, no? Potser ampliar-ho una miqueta més a que no sigui tan pagès com es feia antigament, que es buscava pues, algo relacionat amb covelles i no que tingui relació directament amb la barema, no? Això també ho estem mirant perquè per ara encara anem trobant persones relacionades amb aquesta activitat, però la veritat és que cada vegada doncs, és més complicat, no? Perquè ja t'ho dic, perquè la barema doncs, ha baixat, desgraciadament, ha baixat bastant, no? en el nostre poble. Però bueno. Parlant de tradicions també, el pubillatge, no? Aquest any ja fa un any d'experiència, per tant segon any, ja tancaran el mandat, doncs encara els queda un any, no? Però vaja, que és un pubillatge que es va renovant cada 2 anys i que també té un paper significatiu a la festa. També estaran presents en aquest acte i veurem també com trepitgen raïm, no? Sí, el pubillatge és... El pubillatge jo sempre ho deia, no? Al principi quan parlàvem de dir que ho farem cada 2 anys, ho farem cada any, ho farem... Clar, el pubillatge és una cosa que t'ha d'agradar molt, has de trobar nens i nenes que vulguin ser-ho, no? I clar, i costa, perquè cada cap de setmana t'ha d'agradar molt la festa, t'ha d'agradar molt la tradició catalana d'anar, de sortir, de fer sortides, és complicat, no? Clar, jo els agraeixo molt, perquè ells fan les seves sortides individuals, caps de setmana, sols, amb els pares, amb les mares, vull dir, fan les seves sortides, però esclar, nosaltres ho tenim cada 2 anys, no? I ara mateix ho estàvem parlant, no? Aquí mateix que m'he cruzat amb ells, de dir, home, hem de començar a preparar perquè nosaltres ho fem a la proclamació al setembre, a la barema. Clar, a l'octubre acostuma a haver, cap a l'octubre acostuma a haver el Nacional de Catalunya. Clar, i a mi em fa il·lusió, no? També com a regidor que portem el pubillatge, de dir que vagin a la Pubilla i l'Hereu puguin presentar-se a aquest Nacional. Guanyaran, perdran, el que sigui, però que puguin anar al Nacional. Clar, si tu ho fas anualment, és que no et dona quasi temps ni tenir els vestits preparats per presentar-te el primer any. Però ara, amb tota la tradició que ells han tingut durant l'any, de les sortides que han fet, del que han anat fent, com han anat vivint, com han fet les entrades i tot el que han anat coneixent, doncs ja estan preparats per l'octubre, doncs, si es fa el Nacional aquest any, i poder-se presentar i poder representar Cubelles perquè, vulguis o no, doncs només que et nomenin i sàpigues que estàs allà, doncs el teu poble ja surt representant, no? I això és important tant per ells com per Cubelles, perquè segueix aquesta tradició que nosaltres la vam aconseguir recuperar i que al llarg dels anys a Cubelles hi ha hagut molta gent que ha sigut pubilles i hereus. Una festa que es va, doncs, que va reformulant algunes qüestions, no?, al pas dels anys, que encara hi ha d'aquí 2 anys 40 anys i que mou molta gent. Són 2 dies de festa de la barema, on la plaça del Mercat hi haurà moltíssima gent, en quant a seguretat, en quant a també a gent que puguem dir, doncs mira, per la plaça més o menys es mouen tantes persones. És una festa que mou gent, no? Sí, però és el que et deia abans, a vegades no és tant jo crec que és una festa ja que s'ha convertit molt més en un exemple, el 5, no sé, ara no me'n recordo si comencen ja el 8 o el 9 ja comencen les classes, et sembla que comença l'escola ja el dilluns següent. El 8 em sembla, pot ser. El 8, sí. Clar, llavors el dia 5, doncs, molta d'aquesta gent que ha vingut aquí, que ve de fora, que això, potser aquest cap de setmana, si s'han passat les festes aquí, doncs ja estan preparant l'anada al col·le dels nanos, el que sigui, i molta gent no baixa, no? Llavors, jo crec que en el fons, s'ha traduït com una festa molt local, intensament local, però per això, no perquè la gent de fora no vulgui venir o la gent de fora no ens vulgui visitar, no, s'ha convertit en una festa molt o sigui, dels que veuràs a la plaça són molta gent d'aquí de Cubelles. Puntualment veuràs gent de la comarca o de fora de la comarca que els agrada venir a veure els búhos o venir a veure els brou o venir a veure els altres grups,
Però vindran, potser et compren la copa, fan una copa de vi, es queixen perquè no hi ha cervesa i estaran a la plaça veient l'activitat, faran alguna cosa i marxaran, no? Però en canvi a la plaça, a partir de les 7, de les 8 de la tarda, a les 9, començaràs a veure les famílies de Cubelles que t'ocuparan les cadires, que començaran a buscar els tíquets del sopar pels pavis, pels pares, pels mares, per no sé què, que faran lloc, lo típic que ens passa a nivell de poble, no? Tant dissabte, tant divendres, que n'hi haurà un tipus de gent, com dissabte, que hi haurà un altre tipus de gent. Però et trobaràs a tota la gent de Cubelles. Crec que per això aquesta festa és una festa més tranquil·la, és una festa més enfocada a tot això, i toquem fusta, no? Que tot surti bé i que no tinguem cap problema. I a nivell turístic, a nivell de promoció, també he vist en la mateixa associació d'Hostaleria i Comerç que promou una campanya d'estiu que clou amb un sorteig, doncs aquesta campanya, la mateixa Festa de la Verema. Sí, això es fa des de des de la regidoria de Turisme, sinó de Dinamització Econòmica, i també fan aquesta campanya i a la Verema que acaba l'estiu, que és l'acte puntual que d'això, allà fan al final i l'entrega del tíquet aquest, no? Sí, són coses, com et deia, no? Coses complementàries que aprofitem això per fer això, no? Jo crec que tindrem una bona festa, que l'hem de disfrutar, que hem de passar uns 2 dies de final d'estiu i que a partir d'aquí doncs comencem l'hivern, que és el que dèiem sempre i ho deien ja des de feia molts i molts anys. No sé si ens deixem alguna qüestió més. 2 anys d'aquí, 40, 2 anys passant volant. Algun projecte de futur? No, jo crec que l'any que ve serà un any suposo, perquè aquest any hem fet un esforç gran, l'any que ve haurà de ser un any una miqueta més tranquil·let, de relaxat, i als 40 anys s'haurà de fer alguna cosa també maca, no? Perquè sí que és veritat que ens hem promocionat a fora de Cubelles també, la Verema l'hem promocionada a Vilanova en pantalles, l'hem promocionat fora d'aquí, però bé, nosaltres suposo que als 40 anys hi ha d'haver, també hauria de venir algun grup una miqueta maco i s'hauria de fer una celebració maca ja, perquè 40 anys no són... comença a ser una fita ja important d'aquesta festa. I això que et dic, també, que se li ha de donar un tom, vull dir, se li ha de donar un tom, està claríssim, vull dir, l'hem de convertir en una festa turística? No ho sé, són preguntes que ens hem de fer, que hem de valorar, que, saps? Que l'hem de convertir, quan vull dir una festa turística no parlo de que, o sigui, parlo de treure-la més a fora, no? De convertir-la en una festa no tan de barema de vi, saps? Del tema de bramar, no? Sinó expandir-la, de dir, als càmpings, a dir, ostres, mira, a part d'això, un projecte turístic, amb un càmping, amb un... hem de donar-li una volta, Molt bé, sí que hi ha l'oportunitat de visitar patrimoni, hi ha aquestes visites també que promocionen el municipi, com aquests espais de la Guerra Civil, que no estan al centre, però que també fan moure la gent dins del municipi, una promoció econòmica, turística. Sí, i a més quedaria esperat, perquè hi ha molta gent de Cubelles que aprofita i fa aquestes visites que no les ha vist mai o que no les ha fet mai, i dius, ostres, jo no hi he anat mai, mira, hi aniré, no? I gent de Cubelles que aprofita aquestes dates per fer aquestes visites, que potser a l'estiu dius, ostres, ara no em ve de gust, o puc anar a la platja, però mira, a la Verema, com que fan això, o fan aquesta cata, o fan el que sigui, participaré, vull dir, és tot un cúmul, no? I per això també tenim aquest programet, que l'hem anat repartint per totes les botigues, i esperem que la gent vingui, que la gent disfruti i que ens ho passem bé aquest dia i mig que tenim ara de la Festa de la Verema i que ho disfrutem amb intensitat, que és el que hem de fer. Bé, doncs, per no saber res més, un convit, si vol adreçar-se als nostres oients i també a les persones que ens miren a través d'aquest vídeo del YouTube, endavant, un convit per tancar aquesta entrevista. Sí, només dir-los als covellencs i covellenques, a tota la gent del Garraf i a tota la gent que vulgueu venir a Cubelles i que ens estigueu escoltant, que sereu molt benvinguts a aquesta 38a ja edició de la Festa de la Verema, que us esperem aquí i que vingueu i que celebreu amb nosaltres aquesta festa.
Doncs d'aquesta manera posem el punt i final a aquesta entrevista avui amb el regidor de Turisme de l'Ajuntament de Cubelles, Narcís Pineda, per parlar d'aquesta programació de la Festa de la Verema, que encara l'edició número 38 els propers dies 5 i 6 de setembre.